a tots aquests imprescindibles que ens han deixat. Avui ha estat Isidre, l'altre dia va ser en Paco i per mes d'agost de l'any passat va ser en Domingo. Ho llegiré en memòria de tots ells i perquè sàpiguen que ningú està tot sol. Nadie está solo. En este mismo instante hay un hombre que sufre, un hombre torturado, tan solo por amar la libertad. Ignoro dónde vive, qué lengua habla, de qué color tiene la piel, pero se llama, y en este mismo instante, cuando tus ojos leen mi pequeño poema, ese hombre existe y grita. Se puede oír su llanto, de animal acosado, mientras muerde sus labios para no denunciar a los amigos. ¿Oyes? Un hombre solo grita maniatado, existe en algún sitio. He dicho solo. ¿No sientes como yo el dolor de su cuerpo repetido en el tuyo? ¿No te emana la sangre bajo los golpes ciegos? Nadie está solo. Ahora, en este mismo instante, también a mí nos tienen maniatados, o sea, Nico i qui solo. A continuació, dos companys estimats ens contaran un conte. Són la Marina, és professora de l'Institut de Cristo, i en Manel Domènech, que és coautor del llibre de les escoles de les Illes Balears durant la Segona República. Quan xerrar de la República, però ja fèiem feina fàbrica de tetes olimpiades. La jovenaina esperava davant les columnes que dibuixaven l'entrada i totes dues travessaven aquell portal sense barreres. repitiendo como loros la lista de los reyes godos, castigados de rodillas, brazos y cruz, los libros como contrapeso y rojan las palmas de las manos en golpe de regla. Y más reglas. La repetición de las tablas de multiplicar como letanía del credo. 1 por 0 es 0. Bajo la presidencia de un crucifijo eterno, en el imperio del terror del Dios que todo lo ve y controla. Escuelas de España, pena, penas y penal. Avui estem donant molta poesia, però jo crec i creen els nostres mestres i mestres republicans, quan estem de la república, de l'època republicana, creen que la poesia realment és l'arma, la millor arma que tenim, o una de les millors armes que tenim en la solidaritat. Aquesta, la poesia, arriba a molta gent, ha d'arribar a molta gent, i l'educació és importantíssima, la instrucció és importantíssima. Aquest ha de ser el missatge que ens van deixar aquells homes i dones que eren la feina realment per combatre el feixisme, perquè el feixisme el que volia, i el franquisme després el que volia era gent inculta, sotmesa. Per tant, l'educació, i aquí veig molts de joves, estudiants, obrers i estudiants, sabem que en l'educació podem vèncer en aquesta cosa que tenim des de fa segles de damunt, i que jo com a nina de la dictadura, perquè jo això de la letra extra con sangre entra 0 por 0 es 0, això també jo ho he rebut, no? Ho he fet damunt, no? Però llavors sí que vull recordar, i després una Susi acabarà amb una altra poesia, per donar un pot d'esperança, per tenir esperança en que sí que hem d'educar i l'educació és important i s'hi pot fer d'una altra manera. Jo vaig llegir un poema d'un mestre represaliat aquí a Mallorca, de Pere Capellà. Pere Capellà, que era d'Algaida, aquest home va poder fugir, un dels pocs que va poder fugir, arran dels cops d'estat, era molt jove, era mestre, va poder fugir amb una barca i se'n va anar, quan va poder arribar, no sé si a Menorca i Barcelona, o Barcelona i Menorca, bé, va acabar a Barcelona i després va combatre de vora
les forces republicanes contra el feixisme. Després el varen agafar, clar, i va estar molt d'anys a presó tancat, primer a Alcalá de Henares a Madrid i altres indrets. Quan va tornar al cap de molts d'anys, va tornar ja molt malalt. I no el varen deixar residir en el seu poble, al Gaida. El varen exiliar a Montuïri, que està lluny de vora. No podia aturar-se ni a veure sa mare ni ningú, que tenia sa família allà, i se'n va haver d'anar a Montuïri quan va tornar. La poesia és un poc trista, és vera, però també dona coratge, perquè pensem en aquesta gent, ell xerra de vençuts. Avui no són vençuts, avui realment són els que varen vèncer. I, bueno, vull dedicar també als mestres, que aquell patiment de mestres, que varen haver de tornar, els que varen assassinar, primer de tot, però en aquells que varen tornar i que se varen trobar les portes tancades en el que ells tant estimaven que era l'educació. Vull pensar en aquella gent, amb un amic nostre, també ja ha desaparegut, que no mia Libertario, ja us podeu imaginar, no? Que era un nen de la guerra, i quan son pare estava tancat a la presó, als caputxins aquí de vora, quan son pare estava tancat allà, ell anava a veure l'horti de la Mercè, perquè obrien les portes i deixaven que els ninets anessin a veure els seus pares. Però a mi a Libertario li van haver de posar Joan per comprar, li van deixar després el nom, tot i que ell després el va recuperar. Bé, se titula així. Així arriben els vençuts. Els ulls baixos i els ànims batuts, sense armes al costat. No sorprengueren els vençuts, quan presoners se'ls feren. Així arriben els vençuts, espellifats i bruts. No els esperen els braços envolguts de les seves promeses. No els esperen les trompetes vibrants. Tot ho perderen menys la vida. La carga dels vençuts. No porten sobre el pit creu ni medalla, que canti el seu llavor a la batalla. Però sota la roba, entre la ronya, com un gemec ocult del seu coratge, i porten, resistint a la vergonya, una ferida oberta que los ratlla. Pere Capellena. Bé, ara terminant la nostra companyera Susi, jo només volia afegir dues cosetes més. Avui, justament, se compleixen 78 anys de la victòria militar del feixisme contra la república. Avui, dia 1 d'abril de 1939, es va complir la final d'una altra àrdua batalla que encara continua avui en dia. Perquè una cosa és que ens vàrem pensar fa 78 anys, però no hem de permetre que ens tornin a vèncer. Bon dia. Vegem que avui tots els polítics estan lluitant per la seva puta cadireta i no n'hi ha cap aquí. Jo recitaré un poema que Ventura farà mal a qual Corea, però ho amollaré. Després de molt de repics i de rotllos molt muntats, estan com aquell que diu en sos collons desgastats. Prometen molt, no els té preocupats, perquè se corren de gust mentre mos tenen fermats. Quan no te'n deixen la soga, ens empresonen amb els pactes. Volen tancar-nos la boca i tenir-nos assustats. Però les coses s'apodreixen i qualque dia passarà que la merda que ens cobreix el que mana se la menjarà. Sense escoltar més promeses, romprem els nostres lligams i en les ànsies ben enceses la rebel·lió serà un clam. I en el dia de la vida, quan brilli més alt el sol, se tancaran les ferides dels homes cercant consol. En record d'en Domingo, d'en Isidre i d'en Paco. Muy bien! Ara que hi ha una hora sobre Espanya li van posar sabre en Domingo. Avui poden posar el trava en aquesta plaça. És igual, a totes les places no poden posar noms d'ells, no? No mos ho posen els governants, no? Tenim la maixina que canta dreta, no mos posen els noms dels nostres, però nosaltres li posem. Per tant, avui, aquest arbre d'aquí, sabre en Domingo. La flor, avui, perdoneu, sabre de l'Isidre. Avui aquesta flor, les que dureu, seran per ells. I el posem també en Paco, és igual, pot ser sabre d'en Domingo, sabre de l'Isidre, sabre d'en Paco. Anem a posar-les a la que m'agrada avui en
nen, que se suba al árbol. Que se suba al árbol. Venga, ven aquí, que vull a sabre. Ai, mira, el seu fill estarà molt content, segur. ¿Dónde rollo? Estoy contento, ¿ves? Está bien, tío, que se meta al bar. Que se meta al bar. Porque si no se va. Ya, gracias, ya me la hemos hecho.